dia. Desperta a Catalunya, són les 8. L'expresident del Futbol Club Barcelona, Sandro Rosell, ha estat detingut juntament amb 4 persones més. La policia ha llançat una operació a gran escala a primera hora d'aquest matí contra una trama de blanqueig de capitals, presumptament liderada pel empresari i expresident del Barça, Sandro Rosell. Jo estic a casa meva fent spinning i de repent rebo en el mòbil un missatge d'un amic dient que estan escorcollant casa meva. Vaig veure que ens reclamaven, demanaven pel Sandro, per mi, d'una forma molt insistent, com molt seriosa. Trec el cap i sí, efectivament trobo i veig que hi ha molta premsa a davant de casa. Ells insistint que el Sandro s'havia fugat i jo vaig dir, perdoni, és que li estic dient que el meu marit s'ha anat a córrer. I a l'arribar a casa obro la porta i sí, efectivament em trobo a, no sé, 20-30 policies. I dic, lo bé, com mi marido no se ha fugado. I aquí va començar doncs, el malson d'aquests 645 dies. Passa un fet molt curiós i és que el policia doncs, em diu que hem d'anar a registrar conjuntament un armari i amb un abric doncs, surt un sobre amb diners. I jo m'enfado perquè dic que aquest sobre amb diners no és meu. I m'enfado molt perquè dic, escolti, aquests diners aquí no hi eren. I em sembla que algú els ha posat i li vaig demanar al meu advocat que gravés tots els bitllets i que gravés totes les imatges que pogués. Que si el pensant en tot el viatge? L'hem aconseguit gravar-ho per saber quins eren els números de sèrie de tots els bitllets per si un dia podíem demostrar que aquests bitllets no eren meus. Dic, aquí algú em vol fer més culpable del que em volen fer. És un cas que porta el jutjat d'instrucció número 3 de Madrid, que dirigeix Carmen Lamela. L'FBI envia una comissió rogatòria a l'estat espanyol i aquí comencen a estirar del fil i acabar en aquesta detenció. L'expresident del Barça, Sandro Rosell. Estan en qüestió 15 milions d'euros que presumptament Rosell hauria ocultat en un país que últimament sona molt a l'agenda espanyola, Andorra. També detingut Joan Bassolí, soci de Rosell. Soc Joan Bassolí, jo estava pendent de desplaçar-me a Barcelona per estar a migdia amb el meu fill a la Vall d'Hebron, que va patir un accident medular. Baixant cap a Barcelona dins d'un cotxe de la Guàrdia Civil, sento per la ràdio que el Sandro ha estat detingut, també el meu cunyat Andreu i altres persones. De los detenidos, 3 podían ser testaferros de Sandro Rosell. Bueno, esa es la noticia de alcance, la detención del que fuera presidente del Barcelona acusado de blanqueo de capitales. En el trasllat de Barcelona a Madrid ens desplacen amb una furgoneta de petita dimensió en el qual hi caben 4 persones. Intuïem que estàvem a l'autopista i per la velocitat també que anàvem, etcètera. Passàvem molta calor i vam demanar, sisplau, que ens obrissin una finestreta que hi havia dintre de la furgoneta perquè entrés aire. Estàvem tots endormiscats de calor i d'avorriment. I de repent comencem a sentir un cop contra la tanca de la furgona. Jo mirant per la finestra vaig veure com el conductor, el xòfer de la furgoneta... Li agafa un atac d'epilèpsia. Sort que el seu company va ser molt hàbil i amb el fre de mà doncs, el va anar parant perquè anàvem donant cops contra la separació de l'autopista, contra la tanca que hi havia a la dreta. Va ser un moment impressionant, de por, d'incertesa, de pensar que ens matàvem. A més, a darrere estàs assegut amb uns seients de ferro, tot és ferro, no hi ha seguretat. En el moment que van parar, el primer que va fer el guàrdia va ser cop de porta i tancar la porteta perquè no ens assabentéssim del que estava passant. Brutal. Fiscalia de l'Audiència Nacional va demanar el seu ingrés en presó. Jo m'hi vaig oposar, vaig explicar els arguments que hi havia, els que bonament podien, perquè com no havien tingut accés a la causa judicial, perquè encara era secreta. I ens comencen a prendre declaració de fets ocorreguts feia 11 anys. Dificilíssim de recordar. Però la senyora Lamela, com sempre i com s'ha vist després amb altres casos, no només amb la nostra, manté una actitud totalment freda, totalment distant. És una persona inhumana, absolutament inhumana.
passant de tot i passant només amb el mòbil i pendent d'això. I amb agressivitat, per cert. I jo només tenia el cap, i així, amb aquestes paraules li dic, només tinc el cap al meu fill, que està ingressat en un centre a Barcelona, a Vall d'Hebron. No pot estar sense el seu pare en aquests moments tan complicats per la família. I aleshores em va dir, usted cállese, que yo ya sé lo que tengo que hacer. Quin pare pot fugir tenint amb un fill en aquesta situació ingressat en una clínica a Barcelona? Jo em vaig emocionar, sense voler, no va ser buscat, evidentment. I la jutgessa em va tallar, efectivament, dient que no fes teatre, que no fes teatre. Jo crec que ja ho tenien absolutament decidit, a l'ingrés a la presó. Era igual lo que diguéssim. Los hechos revisten carácter de delito de pertenencia a organización criminal y delito de blanqueo de capitales, castigados con penas de 5 a 9 años de prisión. No consta que tengan especial arraigo en territorio español, encontrándose su actividad profesional fuera de España. Hace pensar que hagan del delito su modo de vida. Vaig anar amb la Carmen, la dona del Joan, vam anar totes dues, la veritat, com dos pollets espantats, sincerament. I vam arribar als locutoris i cadascú estava amb un locutori i, bueno, hi vaig veure el Sandro. És dur, és molt dur, és molt dur. El bo és que vaig sortir molt reforçada. Doncs ella em pregunta, bueno, Sandro, què has fet? Per què hi hagi tot això? I dic, no ho sé, dic, crec que res. Dic que deu ser un malentès d'algú de dintre de l'Audiència Nacional. La querella de 31 de març del 2017 sol·licita les intervencions telefòniques dels 7 encausats pels delictes de blanqueig de capitals i pertinença a organització criminal pels següents fets. El 2006, l'empresa d'assessorament internacional Uptrend de Rossell firma un contracte amb ICE, companyia de continguts televisius en virtut del qual Uptrend actuarà com a intermediari en la negociació per a l'adquisició per part d'ICE dels drets de 24 partits amistosos de la selecció de futbol del Brasil. Uptrend rebrà 8.400.000 euros, que, segons la querella, aniran a comptes bancaris andorrans relacionats amb Ricardo Teixeira, president de la Confederació Brasilera de Futbol. La presumpta segona conducta delictiva es produeix 5 anys més tard, el 2011, per la venda de l'empresa de màrqueting BSM de Rossell per 6.580.000 euros. La Fiscalia considera que aquesta venda complementava la primera operació amb l'objectiu d'ocultar i blanquejar 15 milions d'euros. Por favor, acérquese aquí. Bien, le advierto, le recuerdo que no tiene usted obligación de declarar. Si desea hacerlo, puede hacerlo, tanto a preguntas del Ministerio Fiscal, de las defensas, solamente de la suya, o no contestar. Ya que el escrito de la Fiscalía tiene tantos errores y falsedades, no voy a contestar a la Fiscalía. Sí, por supuesto, voy a contestar a mi defensa para intentar dejar claro al tribunal todos esos errores y falsedades. Donen un kit, el kit de l'intern, perquè tu puguis viure allà dintre, no? I doncs hi havia un raspall de dents, aquell típic d'avions. I després, d'una manera molt curiosa, doncs hi havia 4 preservatius i 4 bossetes de vaselina. I aleshores agafo el funcionari i li dic, oiga, ¿por qué nos dan 4 preservatius i 4 bolsitas de vaselina? Y me dijo, no, ya lo sabrá usted ya lo sabrá, porque yo digo, hostia. El procediment comença el 6 de juny del 2015 amb l'entrada a la Fiscalia de l'Audiència Nacional d'una comissió rogatòria del Departament de Justícia dels Estats Units, derivada de la investigació sobre la participació de funcionaris de la FIFA en activitats de suborn, xantatge, frau i blanqueig de capitals.
L'assistència nord-americana demana la confiscació dels fons de dos comptes bancaris espanyols dels dirigents de la FIFA, Julio Rocha i Rafael Esquivel. De Sandro Rosell en demana expedients bancaris, en concret, d'un compte de CaixaBank. El decret de la Fiscalia de l'Audiència Nacional sobre aquesta comissió rogatòria reformula que se sol·licita el bloqueig i la confiscació de fons d'origen il·lícit de Sandro Rosell, expresident del Futbol Club Barcelona. Firma el fiscal en cap de l'Audiència Nacional, Javier Zaragoza. La Unitat de Delinqüència Econòmica i Fiscal, UDEF, analitza el compte de Rosell fins que demana informació al Servei Executiu de Prevenció de Blanqueig de Capitals del Banc d'Espanya. Sandro Rosell és investigat durant 2 anys. Les diligències de la Policia Nacional i la Guàrdia Civil obren fins a 13 línies d'investigació. La UDEF i la UCO rastreixen centenars de moviments bancaris dels últims 8 exercicis. Informes de l'Agència Tributària, contractes, factures, vols, fins i tot articles periodístics i blogs. És una cosa que jo no entenc, que em costa molt d'entendre i que espero i desitjo que algun dia els màxims responsables de l'Audiència Nacional, de la Justícia, d'aquest país, s'hi posin i ho investiguin. Seria boníssim per la higiene democràtica de la justícia en aquest país. Un mes abans de la detenció, la Guàrdia Civil sol·licita la intervenció telefònica de Rosell. Els informes policials són valoratius i presenten conclusions. El trabajo policial es, más que nada, una primera investigación que se hace, pero que no tiene un valor en sí, si no hay una, digamos, acreditación de los extremos que se recogen al atestado en el acto del juicio oral, que es donde realmente se practica la prueba. És duríssim i jo mai m'ho hagués arribat a pensar, l'angoixa que produeix aixecar-te a la nit, anar a fer un pipí i no saber l'hora que és. Un dia li expliquem en aquell moment, que era company nostre en el mòdul, el Jordi Pujol Ferrusola. Ens va deixar un rellotge com aquest durant els dies que nosaltres vam trigar a aconseguir que de fora ens portessin en els paquets que porten en els interns les famílies un rellotge per cada un pel Joan i un per mi, de plàstic. La teva família posa uns diners a la presó, fa un dipòsit a la presó, i d'aquests diners et donen fins a un límit de 100 euros a cada setmana perquè els puguis gastar amb les coses que vulguis comprar a l'Economato. El que 100 euros el primer dia em van semblar que seria un drama, al final de la presó me'n sobraven 40 o 50 cada setmana. Una persecució no ha habido, de ninguna clase. Y por supuesto mucho menos tenga que ver con el hecho de que uno de los acusados haya sido, sea o deje de ser presidente de un determinado club de fútbol. El 2010, Sandro Rosell es va convertir en el president del Barça més votat de la història, amb rècord de participació i un 61% dels sufragis. No us fallaré. No us fallaré. Suposo que vaig fallar algú, segur. Segur que vaig fallar algú. Però si vaig fallar algú va ser sense cap intenció de fer-ho. Però és impossible. És, amb un càrrec com president del Barça és impossible. Tot i els èxits esportius, el seu mandat va ser curt, 3 anys i mig. Va dimitir per les amenaces que va rebre la seva família i els atacs a la seva gestió. Rosell només ha tornat al Camp Nou per retre homenatge a la memòria de Johan Cruyff. Evidentment, el fet d'haver sigut president del Barça ha ajudat a que estigui a la presó i ha fet que, diguem, que fos més fàcil posar-se amb mi. Això no en tinc cap dubte. El mòdul 4 de Soto del Real és un mòdul de trànsit, diguem, de presos en preventiva, i per tant hi ha molt moviment, molta gent, no? Hi havia violència de gènere, hi havia narcotraficants, hi havia assassins, hi havia de tot. La primera visita va ser a les meves filles amb la meva dona. Tenia els cabells, doncs, mal pentinats, i aleshores
els colombians, que són els experts en tallar els cabells amb pinta i navalla, i t'intentaves arreglar, posar el millor que podies. Quan estàvem a la presó sempre anaves amb xàndal o amb roba d'esport. Quan venia la família, l'únic pantaló que tenies una mica decent i una camisa, doncs t'ho posaves per quedar millor, perquè et veiessin millor, per fer veure que no passava res. El riesgo de fuga debe ser tomado en consideración en relación con el ámbito de la efectiva sustracción a la acción de la justicia. Els tribunals d'apel·lació tindrien que examinar la seva funció i ser molt més rigorosos, en alguns casos, amb les presons provisionals que s'acorden, per exemple, amb organismes com l'Audiència Nacional. Puede trasladarse la familia con él, como se infiere del hecho que una de sus hijas nació en Brasil. Què té a veure que la meva filla hagi nascut al Brasil o hagi nascut a qualsevol altre lloc del món? Perquè, entre altres coses, també, òbviament, és catalana. És difícil pensar que el senyor Rosell, una persona que té, evidentment, un entorn familiar i un entorn social totalment establert, no és una persona que no se sàpiga on viu, el seu arrelament és clar. Las visitas al centro hospitalario donde se encuentra su hijo no se producen con periodicidad diaria y sus salidas y entradas en España no se ajustan a un patrón previsible. Segons un informe de la policia, deia que no era tan important que jo anés a veure el meu fill, donat que quan vaig tindre oportunitat no hi anava tant. Això no era cert. La jutgessa ho agafa com a excusa, com a motiu per denegar-me la llibertat. I el que ens va sorprendre més va ser conèixer a una persona que és el Padre Paulino. El Padre Paulino és un capellà que treballa a Soto el Real fa més de 25 anys, que està absolutament involucrada amb aquells que més pateixen i amb aquells que menys tenen. Yo le cogí ya desde ese momento bastante cariño porque le veía una persona íntegra, una persona sincera y una persona muy abierta a todos los demás. Una persona dedicada als altres amb cos i ànima i que sempre que necessitaves una mà, ell te la tenia extesa per donar-te-la. Un tio fantàstic. Yo no creo en la justicia porque a lo largo de los años que llevo en prisión, trabajando en prisión, que ya son 26, he visto muchos casos injustos, muchas personas que han estado cumpliendo una condena injustamente. Por lo tanto, yo jamás podré creer en la justicia auténtica. 7:05 de la tarde. Ángel María Villar sale junto a su hijo y sus abogados de la cárcel de Soto del Real. Posteriormente se montaba en un coche y decía adiós a Soto del Real 11 días después. No es este el momento para discutir la calificación jurídica de los hechos que constituyen el delito o delitos fuente. En el caso de Rosell, estamos hablando de un delito prácticamente indetectable. Estamos hablando de una actuación sumamente irregular. Estamos hablando de la imputación de un delito de blanqueo de capitales sin tener el delito o la actividad delictiva base o matriz de ese delito de blanqueo. En el ámbito del blanqueo de capitales todos sabemos que para que se pueda imputar el blanqueo tiene que estar perfectamente configurado, al menos a un nivel indiciario, la actividad criminal que es sustrato de la derivación de ingresos ilícitos constitutivos del blanqueo de capitales. Y eso aquí brilla por su ausencia. En relación al señor Besolí, únicamente se hace nuevamente alusión a la lesión medular de su hijo, lo que constituye su única base para afirmar su permanencia en España. Yo os explicaré el que represente la presó condicional comunicada. 5 minuts al dia, comunicant per telèfon amb la teva família, truco a la meva dona a les 6 de la tarda i en aquells mateixos moments acaba de tindre un accident a l'autopista de Manresa. Me n'assabento de que encara no ha arribat els Mossos, la meva dona està assustadíssima i de cop es penja. Faltaban pocos minutos para las 5 de la tarde cuando una furgoneta blanca irrumpía en la Rambla, en la confluencia con Plaza de Cataluña. El vehículo ha arrollado a decenas de personas por el centro de este conocido paseo, hasta detenerse a la altura del Teatro del Liceo. Va ser un dia
que el recordo, sí, el recordo perfectament aquell dia. O sigui, tu dius, ostres, bueno, com que aquí hi ha molt delinqüent, doncs li serà igual. No, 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 no. La gent molt, molt involucrada amb el que estava passant. La instrucción se encuentra avanzada. El enjuiciamiento podría realizarse en un tiempo previsiblemente razonable, procediendo en consecuencia a denegar la petición de libertad deducida por don Francisco Javier C.B. Aquest auto de la jutgessa denegant-nos un cop més la llibertat, et diria que ens va fer riure, per no plorar, de que utilitzés el nom d'una altra persona per dir que ens denegava la llibertat a nosaltres. Això vol dir que m'havien fet el que es diu un copiar i pegar, un copy-paste, d'una altra auto, d'una altra persona, amb la qual cosa vol dir la dedicació que havien fet per escriure el nostre auto de no llibertat. Ramader de l'Alt Urgell, Andreu Ramos és cunyat de Joan Besolí i amic de Sandro Rossell des de fa més de 30 anys. És un dels 6 encausats. La fiscalia li demana una pena de 5 anys de presó i una multa de 50 milions d'euros. Jo tinc vaques, m'entens? Cuido vaques i estic aquí i m'ha passat això, no? Per tant, li pot passar a qualsevol. Jo m'hagués canviat amb el Joan i el Sandro a la presó perquè jo veia que el Sandro, si estigués fora, podia fer molta més feina perquè poguessin sortir, perquè era, clar, un dia darrere l'altre, les notificacions de la jutgessa que no els deixaven sortir cada vegada d'una vegada, era una impotència brutal. I per això vaig dir, jo em canviaria. La jutgessa va concedir 2 permisos per sortir del país, amb la qual jo vaig sortir, vaig entrar, no, en cap moment va haver cap tant risc de fuga com mantenien el Sandro i el Joan el risc de fuga, no? Que era algo, com pots fer això si jo, a mi em donen el permís, que estic encausat igual? No s'entenia per enlloc. El Colegio Ramon Llull de Barcelona ha sido uno de los puntos de votación en los que se han vivido momentos de tensión y en cuyos alrededores se han producido cargas policiales. Ha ocurrido después de que la Policía Nacional requisara por orden judicial las urnas. Al salir han quedado atrapados y han disparado salvas y pelotas de goma. Son 33, según Interior, el número de efectivos de la Guardia Civil y de la Policía Nacional que han resultado heridos. Allà, doncs, no teníem TV3, o no teníem Catalunya Ràdio, no teníem diaris d'àmbit català, no? Per tant, la informació que tinc d'aquell dia és la que és sesgada, sense cap mena dubte, que és la que em van donar, doncs, la que podíem obtenir a Soto. Al cap d'un temps ens van traslladar del mòdul 4 al mòdul 10. De fet, ens traslladen el dia que els Jordis entren a la presó. El mòdul 10 era el que li diuen un mòdul de respecte, on hi ha una autogestió per part dels interns de la higiene o de l'ordre del mòdul. Es tocava, doncs, netejar o vidres o netejar a les sales comuns. Va haver una època a Soto que feia un fred que pelava, però un fred brutal. I amb el Joan dèiem, bueno, com ens escalfem? Perquè fins i tot teníem uns anoracs, però amb els anoracs no ens escalfàvem. I els veterans de la presó ens deien que la manera era omplir amb aigua calenta ampolles d'aquestes de litro i mig de plàstic, que ho fèiem, i les posàvem als peus del llit, com feien els nostres avis. Sí, sí, vam passar molt fred, eh? González dijo que no soportaba estar en la prisión de Soto del Real. 6 meses y medio después, la fiscalía ha pedido libertad bajo fianza de 400.000 euros y el juez lo ha aceptado. Las objeciones al recurso podrían haberse visto minoradas con un ofrecimiento económico. I és que ens proposen a nosaltres que els hi proposem la fiança. Bueno, quedem al·lucinats d'aquesta proposta. Ja et dic, els meus advocats em diuen que mai ho havien vist. I decidim oferir l'última fiança que s'havia ofert, més elevada, que era la del senyor Ignacio González. Tot aclarint que l'oferia el seu pare, no ell, perquè era evident que ell no podia. Resposta de la fiscalia, de la jutgessa. La precarietat delegada no concilia con la cantidad de 400.000 euros que ahora ofrece como fianza. I vam seguir allà dintre uns quants mesos més.
Madrid, un matí fred del mes de febrer. La magistrada Carmen Lamela arriba al Tribunal Suprem, discreta. No hi ha pràcticament imatges a les videoteques de la instructora de causes per terrorisme per l'agressió de dos guàrdies civils i les seves parelles a Altsasu. L'oberta per sedició contra Josep Lluís Trapero i l'excúpula política dels Mossos d'Esquadra. Així com la peça iniciada a l'Audiència Nacional per sedició contra els líders independentistes. Un mes després de tancar la instrucció, el ple del Consell General del Poder Judicial tria Lamela com a nova magistrada del Tribunal Suprem entre 40 candidats. Apadrinada per Manuel Marchena, president de la Sala Segona de l'Alt Tribunal. Prometo por mi conciencia y honor guardar y hacer guardar fielmente y en todo tiempo la Constitución y el resto del ordenamiento jurídico. L'Associació Atenes de Juristes va presentar una querella contra el sistema d'elecció i nomenament del Consell General. Seamos sinceros, tenemos una sociedad enormemente corrupta y los informes que daban lugar a esa querella lo que ponen de manifiesto es hay que poner límites a esto. Es decir, la correa de transmisión de nombramiento de cargos desde el Consejo General del Poder Judicial es algo que está hipotecando a la justicia española durante posiblemente generaciones. El problema es el sistema. Al actual presidente del Consejo General del Poder Judicial, Lesmes, este señor un día, así abiertamente en los medios de comunicación, le preguntaron cómo controla a los jueces. Y a esta pregunta contestó, les controlo con el palo y con la zanahoria. El criterio objetivo está muy claro, se trata de valorar el mérito y la capacidad. El mérito en los jueces y juezas yo creo que debe recaer exclusivamente por las resoluciones que ha dictado hasta llegar el momento en que es promocionado o promocionada. Balón para Messi, Messi encarando a Marcelo, toca atrás, llega el remate de Alex Vidal, se le escurre a Keylor, gol, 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 gol. Quan hi ha gols del Barça al Madrid hi ha un merder espectacular, un xivarri, comencen a donar cops de puny contra la porta, patades contra la porta de ferro que ressona a tots els passadissos, com si hi hagués un... com si hi hagués una revolució allà dintre. Les desea a todos una feliz Navidad. Vam passar el Nadal com cada any. Com cada any, perquè el Sandro volia que el passéssim així, i així ho vam fer. I el que vam fer és posar... el Sandro té un caganer, i el vam posar al mig de la taula, junt amb una foto d'ell. I, bueno, la mare estava molt trista, molt... però, bueno, la veritat és que ens vam arreglar tots molt i, bueno, vam estar esperant també la seva trucada, que ens va dir que ens trucaria després de Nadal. Usted ha dicho que el señor Teixeira es público y notorio que cobraba comisiones ilegales. ¿Puede decir al tribunal dónde consta esa afirmación en alguna sentencia? Porque este señor está en libertad desde y paseando por Copacabana sin ningún tipo de imputación, sin ningún tipo de detención. Y usted hoy llega aquí a un tribunal de justicia y dice que este señor es público y notorio, lo he tomado nota, que cobraba comisiones ilegales. Los organismos policiales facilitan hechos, pero deben abstenerse de hacer razonamientos o conclusiones porque esto le pertenece en exclusiva al juez. Pero, dado el volumen de asuntos que pasan por la Audiencia Nacional, se produce una consecuencia no deseable, que es entregar la dirección de la instrucción a la policía o la guardia civil. Hay una orden internacional de detención dictada contra él por la justicia norteamericana y está pasando en Copacabana porque seguramente a los Estados Unidos y a otros sitios no puede ir, claro. La orden de extradición que pueda tener el señor Teixeira en Estados Unidos, desde Estados Unidos, tampoco me preocupa nada a mí. Es decir, sí. Usted no tiene ningún documento en el cual basar esa afirmación. Ningún documento judicial. Sentencia firme, condenatoria del señor Teixeira. Ya le he dicho los escritos...
Muy bien. En aquest procediment el que ens ha impactat més ha estat que els informes o els atestats policials han acabat assumint-se amb els ulls venats per part de la Fiscalia, han estat assolits per part de la jutge de forma cega i, finalment, les decisions de la jutge han estat beneïdes per la secció tercera. Cada matí, a la cel·la, després d'esmorzar, Sandro Rosell escriu un diari personal i intenta respondre al major nombre de cartes de les gairebé 4.000 que va rebre a la presó. Ja sé de qui és. Presó de Lledoners, 11 de febrer de 2020. Estimadíssim Sandro, amic, t'escric tornant del poliesportiu. He fet la nostra hora ben bona de bicicleta i a la tarda tornaré al taller de ceràmica. Us enyoro. Enyoro les nostres converses donant voltes al pati. Aquelles sobretaules al menjador del mòdul. Aquelles ganes de viure que ni la presó no ens podrà robar mai. Però no estic trist, gens ni mica. Perquè allò que hauria estat realment trist fora no haver-nos conegut. Cuida't. Cuidem-nos molt els uns als altres. I seguim convertint tota la seva impotència en la nostra lluita per un futur millor per tothom. El teu amic que t'estima. Jordi Cuixart, president d'Òmnium Cultural. Un fora de sèrie. Un crac. Un amic i un company de presó. És molt bon tio. Vam patir junts, molt. Ell encara està patint. I és impossible oblidar els moments que vam passar junts. Vaig descobrir a la presó que escriure a mà és molt més profund i molt més sentimental que escriure a màquina. I el meu amic Jordi Cuixart m'ha escrit a mà. Les cartes a la presó són com una bombolla d'oxigen que et van arribant i t'ajuden molt a passar els dies i t'ajuden molt a comunicar-te amb la gent que estimes. Una fianza que se quisiese proponer en términos de legalidad no podría haber sido inferior a 74.866.640 euros. Una fianza por dicha cantidad no determina el altísimo riesgo de fuga. Jo ja no m'havia quedat sense més arguments. Arriba un moment en què ja m'han dit que no tantes vegades que jo li dic buscar una altra alternativa. I ell, tossut, em diu que no. Per mi la cosa més greu que succeeix en el procediment és que en el procediment inicial, que és la Comissió Rogatòria Internacional dels Estats Units, que ve en anglès, nosaltres tenim petits extractes de la mateixa i demanem la còpia íntegra. I la senyora Lamela ens diu que això no, ni està allà, ni que ella ho ha tornat als Estats Units i que ella no en té còpia. I després, quan anem a l'Audiència Nacional, ja per judici, i demanem al jutjat que ens ho porti. I en 5 dies ens arriben 1.200 folis d'aquella Comissió Rogatòria Internacional que ens deien que no estaven al jutjat. Faig 54 anys a la presó, a Soto, i aquell dia, el dia del meu aniversari, tinc un vis-a-vis familiar. Ve la meva mare a veure'm aquell dia, i quan entrem a la saleta, que és quan està la família junts, doncs ella comença a treure, no sabem d'on, un diplomàtic, que és una pasta follada. Va aconseguir passar l'espelma i el misto perquè el Sandro bufés les espelmes. I diu que el seu fill bufarà les espelmes mentre ella estigui viva, sí o sí, el dia del seu cumpleanys. Et sents amb molta por. Llavors, és que jo no em volia saltar cap norma de res, per la meva forma de ser i perquè tenia por. I va fer això, va entrar d'estranquis, no? La pasta follada, l'espelmeta i el llumí. La meva dona es va enfadar una mica amb ella i així ho vam fer, ho va aconseguir. Vam bufar les espelmes.
Hace apenas unos minutos ha salido ese furgón que transportaba a Oriol Junqueras, Raül Romeva y los Jordis de esta cárcel de Zuera hacia Cataluña. Ha salido por esta puerta que tengo justo a mi espalda en un furgón de la Guardia Civil, el mismo que los traía ayer a las 3 de la tarde. Veiem que hi havia una persona, un company del mòdul, que vam descobrir que ens estava gravant amb un mòbil i amb un llibre que havia fet la silueta del mòbil. El mòbil estava dintre del llibre, per darrere hi havia un forat on estava la càmera i el llibre tancat, i portant el llibre per sota el braç o per la presó, doncs anava gravant a tota la gent coneguda que hi havia al mòdul. Segur que de la gent que vaig conèixer, segur que hi ha gent que ha fet coses mal fetes, i segur que hi ha molta gent que ha sortit perjudicada per les coses mal fetes per aquestes persones, no? El que passa que quan tu estàs a la presó les passes tan putes que acabes ajudant-te l'un a l'altre. Hi ha molta solidaritat entre els interns. No se ha afirmado que la Confederación Brasileña de Fútbol tenga un carácter público, sino que tiene un evidente interés público como consecuencia del destino de sus fondos a incentivar y promocionar el fútbol en Brasil y a formar futuros jugadores. Hi ha com dos moments en què es veu que la tesi de que hi ha un delicte font comès a Brasil no se sosté, i és que en un primer moment la policia sostenia, i la jutge i el fiscal, sostenien que el delicte que s'havia comès a Brasil era un delicte de corrupció pública perquè la CBF era una institució pública. Això des del primer moment de la instrucció. Hi ha un certificat de la pròpia CBF que estableix que és una institució totalment privada, que no es nodreix de fons públics, és a dir, 100% privada, que el seu director o president no és una autoritat. Per tant, en aquest moment, la tesi del delicte contra l'administració pública cau. Aleshores, s'intenta reconduir cap a la figura de la corrupció privada, que en el cas de Brasil és un delicte que no existeix i en el cas espanyol és un delicte que només existeix des de l'any 2010. I aleshores, a partir d'aquí, bueno, doncs no se sap molt bé quin és el delicte font, i tot així doncs se'l manté 2 anys en presó provisional. El padre Paulino, com que és tan culer, un dia li dic: escolta, padre Paulino, tu has anat algun cop al Camp Nou? No, mai. Ostres, no has anat mai al Camp Nou? Fue para mí un día muy importante, primero por el gran detalle de Sandro, que yo no me lo esperaba, el darme la posibilidad de ver un partido Barcelona-Real Madrid, no solo en el Camp Nou, sino sobre todo en el palco del Camp Nou. I li dic: per cert, a la llotja del Barça s'ha d'anar amb traje i corbata. Ah, sí, sí, no, no, cap problema. Pensábamos que no había nada en juego. Y, sin embargo, tuvo de todo. ¿Qué tal? Muy buenas. Muchas imágenes del Clásico. Hola, Juanma. Hola, y con un mal árbitro en un partido como este, hace falta un árbitro que sepa mantener el partido. En medio de todo, a falta de media hora para que acabara el partido, esta fue la última imagen de Iniesta en un Clásico. A punto de irse, se llevó la ovación del Camp Nou. L'endemà, el dilluns, torna a la presó i em ve a veure el mòdul. Parlem, li dic: com t'ha anat, no? Hòstia, el Sandro, m'ha encantat, quina experiència més maca. Ha sigut tot molt bonic, m'agrada molt. Para mí fue uno de los momentos más importantes que yo he vivido. Dic: bueno, i vas anar amb traje i corbata, com et vaig dir? Diu: sí, sí. Diu: però aquest matí ja l'he anat a tornar, perquè el van a buscar amb uns grans magatzems el divendres, i el dilluns el va tornar i em diu: és que aquests diners, jo amb aquests diners dono molts menjars i molts sopars a gent que no té res i el només l'he fet servir 2 hores, no? Són d'aquelles petites coses que jo crec que tenen tota la justificació del món. És un escàndol com funciona la informació des de la fiscalia als mitjans de comunicació, com s'utilitzen els uns als altres, per, en aquest cas, per fer mal, no? Però sempre coincidia que les notícies que sortien sempre a través del Confidencial venien, no tenim cap mena de dubte, filtrades per la fiscalia, i sempre era el dia abans de que em diguessin que no a una llibertat. Cap mitjà de comunicació se'n feia ressò del seu cas. Amb un grup d'amics vam decidir organitzar un sopar amb els advocats del Sandro i un grup de periodistes per poder-nos fer ressò del que estava passant. Va durar efímerament,
senzillament havien deixat d'existir i això era molt injust per ells i per la situació que estaven vivint. Hay una persona que se va uno de estos días de Soto del Real y yo quisiera hacerle un homenaje porque muchos de vosotros os habéis beneficiado de lo que él ha hecho silenciosamente. Todas las semanas me entregaba tarjetas de teléfono para dárselas a los que no tienen nada, sobre todo para aislamiento. Y porque es un gran amigo, le dedicamos esta canción de Roberto Carlos. Sandro, tú eres mi amigo del alma. Amigo, ánimo y mucha suerte. Un abrazo. Tres-centes persones, entre les quals hi ha diversos familiars, van rebre a les portes de la presó de Brians II el vehicle de la Guàrdia Civil que portava des de Madrid Sandro Rosell i Joan Besolí, empresonats des de feia 14 mesos. Enmig de crisi de llibertat, l'acostament de tots dos a Catalunya obria un nou capítol a la seva privació de llibertat. Nosaltres ja ens havíem acostumat a anar a Madrid, sincerament, i tot i que potser hi havíem anat més de 70 vegades, però el que més ens preocupava era que, evidentment, el Sandro estigués bé. No? I en aquest sentit, jo me'n recordo que una vegada li vaig preguntar al Sandro, escolta, si tu estàs millor a Soto i en dubtes de que pues, a Brians no estaràs millor, escolta, doncs nosaltres ens seguim desplaçant. El sentiment que vam tenir el Joan i jo va ser que a Soto ens trobàvem més lliures que a Brians o ens trobàvem més presoners a Brians que a Soto, diguem-ho així, no? Era una sensació raríssima, no? A l'acusado, Alexandra Rosell Feliu, se le solicita una pena de 11 años de prisión y multa de 59 millones de euros. Al acusado, Joan Besolí Ribalta, se le solicita una pena de 10 años de prisión y multa de 55 millones de euros. Va arribar un dia que els meus advocats em diuen que podem tenir una opció d'un pacte sempre quan ens declarem culpables i sempre quan paguem una multa, uns diners, però jo els hi pregunto per què, si no hem fet res. Em va insultar. Em va dir que no, que ell no era culpable, que ell era innocent i que no acceptaria mai una culpabilitat. La culpabilitat d'uns fets que no havia comès. Vam dir que volíem anar fins al final i així va ser, vam anar fins al final. El Joan, que li agrairia tota la vida, clar, que em va dir, diu, Sandro, si tu aguantes, si tu resisteixes, jo resisteixo. I ell va resistir. I els dos vam resistir fins al final. Jo sabia que no havia fet res i entenia que els meus fills no tenien per què pensar que el seu pare era un delinqüent pel resto de la seva vida. I les altres persones, tot i que arriba un moment que ja t'importa poc el que pensen els altres. Consideramos que sigue persistiendo el riesgo de fuga, que ha sido factor determinante para mantenerlos en prisión. La sala acuerda no haber lugar a la libertad provisional de los acusados. El dia més dur per mi durant tot el procediment va ser el dia 25 d'octubre de 2018. Havíem demanat a la sala, a la secció primera, ja no al jutjat 3, on no havíem fet gaires amics, a la secció primera, per primer cop, li demanem a la sala que ens enjudiciarà la llibertat. I ens diu que no. Ens quedem devastats, ens quedem desolats. Ens vam quedar sense parlar amb el Joan, el Sandro, a Brians II, a la saleta. Mare de Déu, i ara com ens sortirem bé d'aquesta? Si aquests també decideixen això després de 21 mesos a la presó, són pell. Aquell dia va ser probablement el pitjor dia des d'un punt de vista psicològic. Els tres callats, sense paraules. Devastador tot. La pregunta que em fan ells és si estan condemnats ja. Si no cal, no cal lluita més, de dir, escolta, ens estan donant per tots costats. I el problema és que jo no les tenia totes. Recupera la pilota Sergi Roberto cap a Suárez, des de l'interior de l'àrea, i va Suárez, aixeca la pilota, gol, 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 g
En una de les visites que vàrem fer a Brians 2, el que vam fer va ser senzillament començar a parlar de fer un conveni entre la Fundació del Barça i presons. El senyor Rossell doncs, ens va explicar al Pau i a mi que les presons, els interns, costa a vegades veure el futbol i veure el Barça. Per tant, en aquest nou acord que fem amb Presons per Catalunya, amb la Fundació del Barça, hi ha una col·laboració del Barça perquè tots els interns puguin veure el futbol durant la setmana i també en cap de setmana. Carrega de tots els afers que calguin. Just abans de començar aquest Telenotícies hem sabut que ha mort el que va ser president del Barça, Josep Lluís Núñez, als 87 anys. Va ser el president més longeu de la història del club, Marta. Sí, va estar-hi al capdavant durant 22 anys. És una persona que al final dels seus anys i jo com a president del Barça doncs havíem parlat molt i ens havíem entès molt en aquesta etapa, la veritat. I em sap molt greu. I en aquell moment penso, fixa't tu, el president Núñez, que també havia estat a la presó i que també li havien ofert un pacte i que tampoc el va acceptar. Bueno, coses que deuen ser casualitat, però són així. La presó té moltíssimes coses dolentes, però probablement les dues pitjors que nosaltres vam experimentar va ser els calabossos de l'Audiència Nacional i les conduccions. Per molts motius, per una mica pel tracte que reps, pel lloc on vas, la sensació de claustrofòbia, pensa que estem amb dues persones sentades un metro per un metro. Vehicles antics, vehicles bruts, i espais en els quals t'hi passes moltes hores. El que hauria de ser un viatge de Madrid a Barcelona de 6 hores, les conduccions carcelàries acaben sent 3 dies. Amanillats, és una desesperació. Calor, fred, estàs barrejat amb gent de tot tipus, drogadictes, narcotraficants, assassins. I et porten d'una presó a una altra, d'una altra presó a una altra, d'una altra presó a una altra, i cada cop doncs, amb cel·les de pas, sense cap mena de comunicació amb la família durant 3 dies. Això era, per nosaltres, tant el Joan com jo, sempre direm que probablement és, junt amb el calabós de l'Audiència, el pitjor que ens ha passat a la presó. I arribem a Soto, i la veritat és que quan entrem allà doncs coneixíem els funcionaris, coneixíem a tothom, coneixíem a la gent del mòdul, ens tornen a portar el mòdul 10, i un cop instal·lats, els dos ens mirem i diem preocupats. És molt preocupant, però és que ens trobem com si haguem tornat a casa. I dic, això sí que és una mala notícia. Como ya hemos visto en este telediario, hoy ha empezado el juicio en la Audiencia Nacional contra el expresidente del FC Barcelona, Sandro Rossell, por blanqueo de dinero, 19,9 millones de euros. Rossell lleva 22 meses en prisión preventiva, la más larga jamás dictada en España por delitos económicos. La sala acuerda decretar la libertad provisional de los acusados Alexandre Rossell Feliu y Joan Besoli Ribalta, previa fijación de domicilio en España, de teléfono de contacto y retirada de pasaporte, con la obligación de comparecer ante este tribunal los días de juicio. Ostres, el Pau i ens mirem, ens fotem una abraçada, sortim al passadís, clar, era un dia de judici. Estava ple de gent i vam sortir i vam començar a celebrar-ho amb tots els amics, els familiars, i vam baixar calabossos i quan vam veure el Sandro i el Joan sortint per l'altre costat del vidre, no dels calabossos, ja estava clar que ja ho sabien ells, perquè van venir ja somrients i cridant amb els braços en alt, i ho vam celebrar molt, no?, picant amb el vidre, i va ser un dia, per mi, el més emotiu de la meva carrera professional d'aquests últims 15 anys. El Barça ya jugando al rondo, tocando el balón, mareando gritos de los aficionados de la parte alta. David, una miqueta, també tenen un record de Thomas Clark, si no. Això passa, Andreu. Envio la meva mare, li encanta.
hoy. Para limpiarme la voz. Solicitamos una sentencia condenatoria en función de los argumentos que hemos expuesto para la formación de agrupación delictiva de intereses comunes dedicada al lavado de capitales a través de este entramado societario y de operaciones con finalidad oculta por la finalidad de encubrir y favorecer el producto de los delitos precedentes, cometidos en Brasil por Teixeira, donde se juzga. Nada más, señoría. Al respecto, solo ha conseguido aportar sospechas basadas en rumores y la supuesta existencia de un procedimiento no judicial en Brasil, de cuyo contenido probatorio nada se sabe. Algo absolutamente insuficiente para demostrar que el señor Teixeira cometió delitos relacionados con los contratos firmados por la CBF, con ISE y Nike, y que estos delitos produjeron fondos sucios que posteriormente fueron blanqueados con la ayuda del señor Rossell. No tiene ninguna duda este letrado de que no cabrá ningún otro pronunciamiento posible que no sea la absolución de Sandro Rossell y del resto de los acusados. Muchas gracias. Bien, pues concluso para sentencia. Pueden retirarse, se les notificará la resolución. Muchas gracias a todos. Fallamos, que debemos absolver y absolvemos libremente de los delitos de blanqueo de capitales y de grupo criminal a Alexandra Rossell Feliu, Joan Besolí Ribalta, Pedro Andrés Ramos González, Saje Ohanesian, Marta Pineda Mínguez y José Colomer Esteruelas. Puede ocurrir que haya una persona en prisión provisional y acabe dictándose una sentencia absolutoria. Eso, bueno, pues sí que es una situación, la verdad, que no es, desde luego, lo mejor que puede ocurrir, pero bueno, el Estado arbitra una serie de medidas para paliar esos efectos perjudiciales para aquellos que han sufrido prisiones provisionales. Desestimar el recurso de apelación interpuesto por la representación del Ministerio Fiscal, confirmando la sentencia por sus acertados fundamentos. Sandro, feliz de volver a casa, ¿no? Venga de nuevo. Gracias. ¡Feliz lliure! ¡Sandro és el mar! La causa continua oberta a Andorra. Joan Besolí té els comptes bancaris bloquejats i les seves societats no tenen cap activitat. Et trinxen la vida econòmica, et trinxen la vida social, et trinxen la vida familiar. Tens problemes per trobar feina, problemes per refer la teva vida i tot això, la vida segueix. Tens hipoteques, tens despeses, tens uns fills estudiant. Això no t'ho torna ningú. Al moment del meu fill Genís, el qual va patir una lesió medul·lar severa, que l'ha deixat en cadira de rodes, però avui és un nen amb una il·lusió brutal pel futbol, fa d'entrenador per un equipet de futbol andorrà. Sandro Rossell ha presentat una querella per prevaricació i falsedat documental contra la magistrada Carmen Lamela Díaz. Per la seva condició de forada, la querella serà resolta pels seus companys magistrats del Tribunal Suprem.